Aquest CP és un certificat de professionalitat que sobretot està centrat en la intervenció integral de la persona amb diversitat funcional o capacitats diverses i que ens situa a la persona en qüestió en el centre de la nostra intervenció. Des de l'àmbit del lleure, des de l'àmbit d'activitats, alfabetització digital, atenció a famílies, tot el que comporta la persona. La metodologia de treball d'aquesta formació és bàsicament és molt pràctica. És una metodologia que tots l'equip docent que treballem amb aquest CP estem treballant en l'actualitat en diferents àmbits que atenen a persones amb diversitat. Llavors, és una metodologia molt pràctica, sobretot hem de dir que l'últim mòdul del curs són les pràctiques formatives en un lloc real de feina, que és on podeu posar en pràctica totes aquelles habilitats i competències que heu anat adquirint durant la formació teòrica. Les persones que voleu fer aquesta formació, teniu que saber que podeu treballar en tots aquests serveis on s'atenen a persones amb diversitat funcional, discapacitat o diferents o salut mental, inclús en centres ocupacionals, centres residencials, centres educatius amb suport, en tots aquells àmbits on s'atenen a les persones amb diversitat. Estudiar a la Pere Tarrés és una garantia, ja que és una entitat que porta més de 60 anys en el tercer sector, atenent a persones en diferents àmbits. Penseu que també la qualitat de tots els docents i tot el personal docent que treballa en aquesta casa està treballant en actiu en el tercer sector. Això ens dona unes pràctiques i unes habilitats que poden transmetre amb molta eficiència a totes i tots els alumnes.